Sabríeu reconèixer alguns dels dinosaures que tenim aquí o què? Sí. El T-Rex. Dinosaure. Aquest podria ser un velociraptor. Quan creieu que feia de llarg el dinosaure més gran que ha existit? A veure. 8 metres o així. 10, 14 i 25. Encara més. Tenim això, que és la mida que feia aquest dinosaure. Media 36 metres. I quan creieu que pesava el dinosaure que era més gran? 200 i quina. 600 quilos. 12.000, 12.000. Per què creus que abans hi havia animals més grans que no pas ara? Perquè es van morir. Doncs no ho sé. Per saber la resposta, ens dirigim a una de les seus de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont. Aquesta fundació és un referent en l'àmbit de la paleontologia del nostre país i on estudien en profunditat com eren els éssers vius del passat i quina relació tenen amb els actuals. A la porta ens espera en Bernat Vila, un investigador postdoctoral expert en l'estudi dels vertebrats continentals de l'època del Mesozoic. Estic segur que ella ens podrà respondre aquesta i qualsevol pregunta sobre els dinosaures. Bernat, estem en un museu envoltats de dinosaures i fòssils, però aquí també és un institut de recerca. Sí, això és el museu de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont. És una part d'aquest centre de recerca. Aquí donem a conèixer el que els investigadors fem. Combinem la recerca amb un grup d'investigació i a l'Autònoma i a l'altre centre de l'Institut Català de Paleontologia. I tu què fas aquí, Bernat? Jo estic investigant els dinosaures fòssils, els dinosaures que van viure a finals del Cretaci. Concretament, estem a punt de publicar una espècie d'un dinosaure nou, com aquest que teniu aquí, amb el coll llarg, que és una espècie que no es coneixia i que prové del Pirineu, d'aquí a Catalunya. Catalunya és un lloc privilegiat pel que fa a dinosaures, perquè tenim els últims dinosaures abans de l'extinció. Hem sortit al carrer i hem preguntat a la gent a veure si ens sabia explicar com és que abans existien animals tan grossos com els dinosaures o els mamuts. I per què avui dia doncs, els animals que viuen al planeta són més aviat de mida petita o mitjaneta? Com és possible aquest canvi? Sí, això depèn molt de factors com la temperatura ambiental, la quantitat d'oxigen, de diòxid de carboni, que al seu torn condicionen que, per exemple, tinguem més matèria vegetal. Llavors, un herbívor com aquest que tenim aquí doncs necessita molt aliment, molta matèria vegetal, i això només es dona en unes certes condicions que sí que s'han donat en moments de la història de la vida a la Terra. Estem en una de les sales del museu i aquí darrere tenim una mena de reproducció de com es fa una excavació, és correcte, no? Sí, sí, és com treballem els paleontòlegs, com traiem les roques, com després fem les quadrícules per delimitar els fòssils, els emboliquem i ens emportem grans quantitats de sediment amb els fòssils a dins cap al laboratori. Després allà els preparem i això és el que us puc ensenyar ara, si voleu. Doncs va. Som-hi. En Bernat és un exemple de científic vocacional. L'any 1990, quan era ben petit i abans que aparegués la primera pel·lícula de Jurassic Park, ja era un apassionat pels dinosaures. Com que encara no existia internet, la seva fam per saber més coses d'aquests grans animals el va dur a llegir un munt de llibres i a visitar moltes exposicions i museus. Però el clic definitiu va succeir quan només tenia 15 anys. Una professora de l'institut el va posar en contacte amb un equip de paleontòlegs i va participar en una excavació. En va gaudir i aprendre moltíssim. Diu que va estar tots els dies amb els ulls més oberts que un mussol. O potser ens va dir més oberts que un tiranosaure rex. Així que ho va tenir clar a l'hora de decidir el seu futur. Va estudiar geologia a la Universitat Autònoma de Barcelona, després va fer un màster en paleontologia a la Universitat Autònoma de Madrid, on també va fer la tesi doctoral. Després va completar els seus estudis amb una estada postdoctoral a la Universitat de Saragossa. I ara, de nou a casa, fa recerca en un indret privilegiat. Espero que em digui que li agrada la seva feina, perquè si no... Tu passes de conya descobrint nous fòssils i és un món apassionant. Jo sempre he dit que si no hagués fet paleontologia no hagués estudiat cap altra cosa, perquè realment és el que més m'agrada.
què hi feu en aquest laboratori? Aquí és on arriben els fòssils directament del jaciment i aleshores nosaltres ja no hi treballem més. Ja passa en mans de les preparadores, com la Xènia, que és la cap de preparació. Ella es dedica doncs, a netejar-los, a conservar-los i deixar-los a punt perquè nosaltres els puguem estudiar. La vostra feina, Xènia, és de tenir molta paciència i tenir molta habilitat, no? Perquè d'un bloc gegant de pedra un fòssil no es treu així, com a les pel·lícules. Sí, és més tècnica que paciència, però sobretot a tenir controlades eines mecàniques i si aquestes no funcionen, procediments químics que ens ajudin a dissoldre-la per separar el fòssil de la matriu, que és el que els paleontòlegs els interessa i paleontòlogues per poder-los estudiar. Em podries ensenyar algun exemple? Sí, si vols anem allà i t'ho explico. Aquí tenim un crani, però que abans era un quadrat de pedra, no? Com ho feu, això? Les paleontòlogues i els paleontòlegs, quan excaven, deixen un perímetre de seguretat de matriu sedimentària i el treuen en bloc. I aquí llavors comença la nostra feina, que és eliminar aquesta matriu amb eines mecàniques, com el percutor, amb aire comprimit, rebota, i això ens permet anar treballant i anar fent saltar tota la matriu que no ens interessa de manera controlada, sense que el fòssil pateixi excessivament. Si és més complicat o més dur, anem a coses més contundents, o quan ja anem a perfilar més, que ens acostem a la superfície del fòssil, passem a fer servir el bisturí per fer que ho pots fer manual i controlar una mica més l'eliminació de la matriu. I el pinzell també el feu servir? Sí, el pinzell el fem servir, però no per netejar, sinó per aplicar aquesta resina que serveix per consolidar i li dona consistència i garanteix una mica la seva conservació. I quant temps trigueu a preparar un fòssil per arribar a tenir-lo així? Depèn molt de les dimensions, del cubicatge de terra que haguem de treure i de l'època geològica, però un bloc com aquest pot ser la feina de 3 setmanes d'una persona. Ara, per saber si sou bons paleontòlegs, jo us he preparat un joc amb fòssils i m'heu de dir exactament de què es tracta. Som-hi. La primera. Podem tocar, oi? Molt bé, molt bé. La compactació del sediment els aixafa i agafen aquesta forma elipsoidal. A veure si em sabeu dir què és això. Això té forma de... ja saps. Bé, bé, l'heu encertat. No fa olor. No, evidentment no fa pudor, està fossilitzat. El nom tècnic és un copròlit, un excrement fossilitzat. Aneu empatats, eh? Aquest... aquest és molt fàcil. A veure. És molt fàcil. No sé si us ho mireu entre vosaltres, no, eh? No. Jo diria que d'això no n'heu vist mai cap. Dani, ha guanyat la Marina. Què has posat? El contramotlle és el que veieu aquí. I això serien les escates de la pell. A veure què us sembla que pot ser això. Certament porós. No pesa tant, eh? No pesa tant, oi? Vèrtebra d'un animal molt gros. Tots dos heu encertat. És una vèrtebra. Una vèrtebra caudal de la cua d'una balena. S'acaba el concurs. Guanyadora, la Marina. Un premi que és poder-li fer un petó a aquest crani de dinosaure que fa estona que t'està mirant, eh? Gràcies, Bernat. Moltíssimes gràcies. Aquest dinosaure és per vosaltres. I aquest aplaudiment! Arriba volant a la teva mà un pterodàctil de l'època dels dinosaures. Bravo! I aquest aplaudiment per tu. Bravo! Pterodàctil va dir, eh?